Avui, fa 10 anys, seguint la dinàmica que ja portaven fins i tot 5 o 10 anys fent altres municipis, el CIT, el Centre d'Iniciatives Turístiques, va decidir per primera vegada doncs, fer l'elecció d'un hereu per acompanyar a la pobilla, i en aquella ocasió, fa 10 anys, doncs, jo vaig tenir la sort de ser elegit. Permeteu-me que comenci amb una llicència personal, i és que després, una vegada elegit hereu de la Garrotxa, vaig participar al certamen de foment de les tradicions catalanes i d'allà també de retruc vaig sortir elegit hereu de les comarques gironines. Després de 10 anys, sembla que el filtre només deixi passar els bons records i per tant, després de 10 anys, l'únic que puc fer és donar moltíssimes gràcies a aquella oportunitat que em va brindar el Centre d'Iniciatives Turístiques amb el suport de l'Ajuntament de Santa Pau, l'Ajuntament d'Olot i tot el Consell Comarcal. Doncs bé, ara el que faré serà, molt breument, 2 minuts, dir quines són les dues funcions que ha de fer un hereu i una petita recomanació. Doncs bé, en primer lloc, tots tenim una pàtria gran i una pàtria petita. Doncs bé, la pàtria gran pot ser Catalunya o Espanya, espero que sigui Catalunya, però a més d'això també tenim aquella, la pàtria xica, la pàtria petita. Doncs bé, aquí tenim els seus representants. Tothom està molt orgullós del seu poble, del seu barri. Doncs bé, aquí tenim els seus representants. Ser hereu o pobilla no és cap competició, no és cap premi, per tant, vosaltres aquí ja heu tingut el vostre reconeixement, ja heu tingut el vostre diguéssim, premi, que seria representar amb la noblesa i honestedat possible els vostres pobles i els vostres barris. I a més d'això, us dona l'oportunitat d'inserir-vos a la societat civil, representar en diferents activitats, anar a diferents actes i que, per tant, és una manera més de conèixer la nostra realitat i d'enfortir la societat civil. I l'altre element és que, ja que com ens donen una oportunitat, doncs jo recomanaria, i com que no es tracta de cap premi, sinó que el premi ja el teniu, avui estan aquí representant els vostres barris i pobles, és aprofitar el temps. I doncs com s'hauria d'aprofitar el temps? Doncs molt fàcil. Ser hereu i pobilla és una magnífica oportunitat per estendre el nostre cercle social, el nostre cercle d'amistats. És una manera molt bonica de passar-nos-ho bé, conèixer nova gent, anar a diferents festes i tradicions, i per tant, jo només us dic, el meu humil consell, que és aneu a tots els actes que podeu, sigueu oberts, sigueu humils, coneixeu a molta gent i passeu-vos-ho bé. I no estic, i estic totalment convençut que si feu això, doncs podreu fer com jo, que passaran 10 anys, ens tornem a trobar i direu moltes gràcies a aquella oportunitat que ens van brindar per representar el nostre municipi o el nostre barri. Doncs res més, que avui us ho passeu molt bé.